Doncs la granota roja és l'espècie d'amfibi més àmpliament distribuïda i la més abundant. En canvi, el tòtil té una distribució més restringida i també limitada per la presència de peixos i també per la presència de sals dissoltes a l'aigua. Pel que fa al tritó pirinenc, està ben distribuït per tots els Pirineus, però els estanys només els podem trobar en cas de comptar amb peixos als estanys, si a més hi ha presència de refugis, com a bassetes perifèriques. El tritó pirinenc i els adults de granota roja i de tòtil s'alimenten dels invertebrats que habiten també als estanys i actuen com a control d'aquestes poblacions d'invertebrats i particularment d'insectes. De fet, la desaparició d'aquest tipus d'amfibis causa un desequilibri a l'ecosistema provocat per aquesta falta de control de les poblacions d'invertebrats. La introducció de truites i barons a la majoria d'estanys d'alta muntanya el que provoca és la desaparició de les poblacions nadiues d'amfibis i invertebrats tant a escala local com a paisatgística. Un dels principals objectius del projecte de conservació és l'eliminació de peixos invasors per tal de recuperar les espècies amfibis i invertebrats nadius. With the contribution of the LIFE program of the European Union.